La política fiscal i la política monetària han estat tradicionalment les dues grans branques de la política econòmica, de la política macroeconòmica. No? Sembla que està emergint efectivament una tercera branca arran de la crisi, i la qüestió és fins a quin punt aquesta tercera branca, que normalment que s'anomenem les polítiques macroprudencials, doncs està aquí per quedar-se, fins i tot en circumstàncies normals, o és una cosa que, doncs, que serà més o menys temporal fins que la recuperació s'acabi de consolidar del tot. Jo crec que realment que està aquí per quedar-se, i perquè realment veiem la necessitat, i la crisi recent ho ha deixat, ho ha il·lustrat de forma ben clara, de mantenir fer un seguiment rigorós sobre dels riscos de sobre l'estabilitat financera. Per tant, riscos d'inestabilitat financera, riscos de possibles crisis financeres en el futur. No? El que volem és evitar de totes que es torni a produir un episodi de crisi financera, com el que hem vist, i que generi, que porti a una crisi econòmica generalitzada, amb caiguda de l'ocupació, de l'activitat econòmica, etc. Aleshores, en què consisteixen aquestes polítiques macroprudencials? És important distingir-les del que serien el que podríem anomenar polítiques microprudencials, que és les que tradicionalment els reguladors del sistema financer han seguit. Les polítiques microprudencials el que fan és examinar cada entitat bancària o entitat financera una a una, i veure fins a quin punt aquesta entitat, doncs, compleix amb els requeriments bàsics de solvència, liquiditat, etc. No? Però de forma aïllada, sense posar-la en el context de la resta d'entitats i de les circumstàncies macroeconòmiques generals del país. No? Les polítiques macroprudencials volen fer aquest pas endavant, i sense menysprear o sense menystenir les polítiques microprudencials, que han de continuar sent-hi, volen veure fins a quin punt les activitats de cada entitat financera tenen, donades les circumstàncies macroeconòmiques actuals i donat el comportament de les altres entitats financeres i les connexions que existeixen entre elles, fins a quin punt suposen un risc potencial per a l'estabilitat financera d'un país en el seu conjunt. No? Perquè un banc, una determinada activitat o una determinada política per part d'un banc, en un context en el que de comportament molt responsable i conservador per part dels altres bancs, i en un context en el que no hi ha desequilibris macroeconòmics o financers importants per l'economia en el seu conjunt, el fet de que un banc individual, doncs, porti a terme polítiques, doncs, una mica irresponsables, no? Això, en principi, no hauria de suposar una intervenció de les autoritats, diguem, microprudencials, no? Però no hauria d'afectar, diguem, a la resta dels bancs, no? El problema es produeix quan és l'activitat de molts bancs, cadascun dels quals individualment no tindria un efecte sobre la globalitat, però en la mesura que molts bancs duen a terme els mateixos tipus de transaccions, que posa en perill el sistema financer en el seu conjunt. I això és el que aquestes polítiques macroprudencials haurien d'evitar. En primer lloc, fent un seguiment del que anomenaríem risc sistèmic, fins a quin punt les activitats dels diferents agents en el sistema financer posen en risc el sistema, no hi ha cada entitat individual, sinó el sistema, fer un seguiment més estricte d'aquest risc sistèmic, i per tant, de forma molt especial, fer un seguiment molt estricte de les entitats grans, i d'altra banda, a través d'instruments, el que s'anomenen instruments de macroprudencials, que són instruments relativament novedosos, que gairebé no han estat provats en molt pocs països i que encara estan en, diguem, un procés de rodatge, i no, com els canvis en els ratis de capital.